Diuen que els ulls són l'espill de l'ànima. Per això volem dir-te clarament, mirant-te als ulls perquè veges la transparència de la nostra intenció, que el masclisme mata. Per això, l'alumnat de Batxillerat Artístic d'Elies Isabel de Villena ens hem decidit a recordar-te coses que no caldria, però que les morts de cada any, cada mes, cada setmana i cada dia ens obliguen a rememorar. No facis tracte el maltracte. Levanta la cabeza, princesa, si no se te cae la corona. El mundo es más grande que un puño cerrado. Este cuerpo es mío, no se toca, no se viola, no se mata. Callar duele más. Els xics, els joves, els homes també sentim involucrats en aquesta lluita contra el maltracte. Y t'ho diré a una historieta. Tu abuela te dio a tu madre te dio la vida, tu suegra te dará a tu esposa te dará a tus hijos. ¿Necesitas algún otro motivo para amar a la mujer? Tarjeta roja al maltratador. El amor no es la hostia. Si todos callamos, todos maltratamos. No siempre soy fuerte y valiente. La mayor parte del tiempo soy humano. Ni cos per fer mal, ni paraules per ferir. La mà que colpeja és la mateixa que acarona. Dins d'un cor mai s'entra en violència. La paciencia y el tiempo hacen más que la fuerza y la violencia. També són sinònims d'home. Afectivitat, dolçor, tendresa, empatia, atenció i delicadesa. Les opinions poden ser racistes, les opinions poden ser sexistes, les opinions poden ser homòfobes. Deixa d'utilitzar l'expressió. És només la meva opinió per a justificar la teva intolerància o la teva indolència. Pensa, analitza't i crea't una opinió. En gent passiva, el masclisme no para més. Busca idees i formula frases que t'agraden. Així tens un bon grapat i vine amb nosaltres a dir ben fort. No volem maltractes, no a la violència de gènere, no al masclisme. Entre tots ho podem tot.